Nosaltres, com a infermeres, desenvolupem també un rol col·laboratiu. Per tant, necessitem que un metge ens delegui. Per poder veure quins metges ens han delegat, tenim que dir anar a procés infermer, gestió de les delegacions. I aquí trobem un llistat de tots els professionals mèdics que ens han otorgat la seva confiança. La confiança ens la poden delegar tant en prescripció, MIT, TAU, derivacions, analítiques i sol·licitud de trasllat. Un cop ja hem escollit el professional amb el qual estem treballant, seleccionem. El mateix faria quan vull fer una derivació en el pacient. Clico Nova derivació i el programa em dona l'opció de triar quin professional, amb quin professional, com a rol col·laboratiu treballo per fer aquesta delegació. Selecciono i ja puc fer la derivació.